A veure, primer que res, avisar que estos dies los talls poden tindre algun tipus d'incidència perquè es confundís que la nostra continuïtat en l'altre que està passant i, naturalment, si mos surt algú dient-mos algo, nosaltres no mos hem de barallar. Vale? No mesclésem. Este moviment estem treballant per a la gratuïtat de l'autopista per a tots i per a totes. I aquí no hi ha sigles, no hi ha banderes. Vale? Això sí que vull que quedi una miqueta clar, perquè totes les formes de pensar aquí tenen capiguda. Però no és al revés. Nosaltres no mos manipulen ni mos orienten uns. Nosaltres diem el que pensem i el que és. Primer que res, anem a fer el minut de silenci. El minut de silenci, possiblement, diem que ens apartem de tot el que està passant, però naturalment sí que el moviment està en contra d'algo que són els drets de les persones. Lo pegar, lo abusar del poder, això sí que no. I en això el moviment sí que dona suport, com jo no tanco mai al meu local per cap tipus de vaga normalment, però quan s'utilitza la força, la violència contra els drets de les persones, aquí sí que ens trobaran sempre. Per tant, anem a fer un minut de silenci per les persones que han mort a la carretera, però també per les persones que per defensar la dignitat, com vosaltres mateix aquí, tenen que rebre persones que només per parlar i sense cap motiu, a vegades siguen els uniformes quins siguen, perquè a vegades també hi ha altres uniformes que també peguen. Intentar que no es pegui mai, que s'escolti a les persones, que els drets de les persones valen molt. Començar en una carteta una resposta que han fet a una pregunta al Congrés. Això va haver fitxat en el 9 de gener del 2017. Això ho va demanar un diputat, bueno, un congressista socialista, per lo que he vist, però a nosaltres no ens passa la informació. No volen que la tinguéssim. Però a nosaltres el que hem de fer és buscar-la. Buscar-la per ensenyar-vos-la a vosaltres. Aquí teniu que diu respuesta. El pasado año 2015 se llevó a cabo la construcción de las dos primeras rotondas contempladas para construir en los términos municipales del Perelló y la Mella, en las provincias de Tarragona, con un coste de 60.481,34 € y 59.930. Vosotros bon recordeu que vam anar a mirar-les. Costaven 59.000 €, podien passar-se un 10%, però en aquestes xifres no entraven a concurs públic. Bueno, el mes de marzo de 2016 se aprobó por parte de la Dirección General de Carreteras del proyecto de Calable 33 T3870 y se diu supresión de giros a la izquierda en 5 intersecciones de la 340. En los puntos kilométricos 1062 en 50, 1071 en 50,
1092 en 20, 1117 y 1120, provincia de Tarragona, con un importe de ejecución por contrata de 1824, 559.000 en 92 euros. En la actualidad se está terminando la redacción del proyecto de clave 33T3900 por un importe de 2.820.764 en 10. Construcción de tres glorietas, aquí ahora ya es diu glorieta, de cuatro enlaces en la 340 puntos kilométricos 1065,6, 1068,3, 1073,9, 1078, 1096 y 1113. En total, estem parlant de que les 11 rotondes les tenim aquí. És a dir, que aquí molt de parlar tots, molt de tot, però aquí ningú vol parar les rotondes. I és això el principal problema que nosaltres tenim. Nosaltres demanem l'autopista gratuïta. Per què la demanem gratuïta? Perquè estem veient que estan destrossant això. Volem que això es pare de fer-se. I ells el que volen és destrossar-la, perquè així la gent ha d'anar obligatòriament per aquí. Només cal dir-vos que ara venint, el carril per a poder adelantar, abans d'arribar al Perelló, estan els conos posats i han pintat possiblement 300 metres. Però els conos estan ficats tot l'adelantament. Els 4 quilòmetres d'adelantament. Hi ha un motiu. Ha hagut avaria o alguna cosa, no? Ha hagut una escape d'oli al carril pesat. Algú ha perdut oli. Ja m'ho pensava a mi, que algú perd oli. El problema de perdre oli és que mos donen pel cul. Perquè allí han tingut una retenció brutal. I clar, com no es pot adelantar, naturalment que hi ha hagut, doncs un cop, un accidentet. I què vol dir això? La 340, parada. I aquí, qualsevol coseta que passa, doncs produeix retencions. Per què? Perquè tenim massa trànsit. Què podem fer? Obligar que se'n vagin els camions? No és aquesta la postura. El que tenim que fer és crear espais que gratuïtament puguen anar. No és obligar. Per tant, bon, estem donant compte que les inversions que estan fent, pintar, arreglar una valleta, això no és. La 340 necessita que aquests 5 milions d'euros que s'estan gastant aquí siguin en cosa bona. El que estàvem dient, si haguéssim ficat un altre carril, en 5 milions, quants de quilòmetres i quilòmetres fem d'un altre carril? Penseu que el trosset este se paga a no res. I això ho sabeu vosaltres allí. Què han pagat dels trossets aquells al costat del cementeri? Doncs no res. Doncs què costaria fer una cosa ben feta? Però no, ningú pressiona perquè es facin les coses ben fetes. Cada alcalde vol la rotonda al seu poble. Estiran contents. Tots els alcaldes aquí estiran contents que tindrà la rotondeta. Però la 340 queda destrossada. Estan lluitant i es mobilitzen. I en canvi, aquí han callat. I per a nosaltres, carregar-se la 340 significarà molt més mal del que ens pensem. No vos puc pegar la palissa perquè tots els que esteu aquí ho sabeu de sobre. Lo mal és la passivitat del resto de la gent. Què passa? Que per arribar a la gent se necessiten els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació se dediquen a pegar-se d'uns contra els altres. Però informar, diuen la veritat a algú quan els ho interessa. Esteu veient que la informació, tal com vos hem anat dint, dels mitjans de comunicació és completament dirigida per interessos. Quan ells volen destrossar algo o destrossar algú, és fàcil. I així ens ho fan. Però nosaltres el que volem és la veritat. I la veritat és que aquesta 340, els únics que estem dient que l'estan destrossant i que no els ho importa, som nosaltres. I això és ben trist. Jo em sento orgullós del moviment. I em sento orgullós també per una altra cosa. Perquè per a nosaltres el més important són les persones. I nosaltres no volem que ningú estigui mai en perill. Però això nosaltres no podem formar part. A mi el dia
que el nostre company me se va fotre en terra davant d'un camión, jo em vaig cagar més que ell. Per què? Perquè jo em sento responsable de que algú li passi algo. Per a mi és important que tots els que veniu aquí tornéssiu a casa més bé que quan heu vingut. Per això alguna vegada fem berenar, hasta que se n'han acabat els diners. Però vull que bon anéssiu més bé, vol dir més informació. Vull que cada vegada que vinguésseu sapiguésseu què va passant. I és per a nosaltres molt important. Ara, el punt important està que des del País Valencià, si no passa res, vos vaig contar este dia, d'allà s'estan mobilitzant, perquè els alcaldes se'n donen compte que el tema de l'autovia, el tema de la vinyeta, que encara no ho tenen clar, que els únics que teniu clar lo de la vinyeta sou vosaltres. Si vosaltres, l'altre dia un programa de televisió, hi havia un president d'una federació que es dedicava a intentar parlar però no aclaria res. No saben lo que és la vinyeta. I la majoria del món polític no sap ni explicar-ho. Naturalment, com no venen, no ho saben. Vos ho expliquem per si algú, gràcies al nostre company, ho pot entendre. La vinyeta, ells li diuen i s'excusen de que les carreteres tenen que tindre un pagament per mantindre's. Naturalment, no recorden que dels nostres impostos estos diners ja surten per en això. Totes les carreteres públiques tenen que tindre un apartat de diners per al manteniment de les carreteres. Com los tenim per a pagar els funcionaris, per a pagar els diners que ens gastem en educació, en ensenyament, en subvencions, en el que faci que falta. I en jornals, perquè també paguem molts de jornals del món polític. Per tant, aquests diners surten dels nostres impostos. Ells ens volen fer creure que mantindre l'autopista, estic aquí, mantindre l'autopista generarà un gasto addicional. Senyors, si tinguéssim que fer una autovia, mos toca expropiar terrenys, construir-la i després mantindre-la. Si ara nosaltres, una via que ja mos van fotre terrenos, que mos van fotre nacional nostra, si la recuperem perquè era l'acord que havia l'any 98, s'acabava, esta carretera passa directament a l'any 98 a ser nostra. I si passa l'any 98 a ser nostra, naturalment que hem de mantindre-la, com mantenim a molt de sinvergüenza, que els pots agafar del puesto que vulgues. N'hi haurà de professional, però ojo, en total, mos volen fer creure que aquesta autopista nosaltres hem de pagar per mantindre-la, que té un cost. El que no entenem és que passen no només a ser autopistes, sinó a més a ser autovies i tot, vies ràpides. En total, s'adjudiquen totes les autopistes i autovies i s'ha de pagar un impost. I ells van i diuen que calculen que aquest impost, abans li volien dir eurovinyeta. La paraula euro, la comunitat europea diu no, no mos fiquéssiu en nosaltres perquè vosaltres, tal com esteu dient, tarifa plana, vosaltres vol dir i heu dit que es pot circular tot el que vulguéssiu. Això significa que li estàs dient a la gent que contamine més. I Europa diu, a mi no em mescles. Si tu vols fer el chorizo, fer. Total, li lleven la paraula euro de la vinyeta. Com us he dit, l'euro lo ficarem nosaltres. Se queda la paraula en vinyeta. Tarifa plana, pagar per ús. Este preu, quin preu li posarem? Bueno, doncs és fàcil de calcular. Quin preu serà? Doncs el preu que valgui mantindre les carreteres per la gent que passa i, a més, hem d'anar calculant totes les obres que anirem fent-li. Tot això li anirem sumant. Això tu pots arribar a dir, home, doncs si no és molt car. Naturalment, el no molt car es comença al món del camión a parlar-los-ho de 1.500 euros a l'any. I a nosaltres, teòricament, els turismes es comencen de 40 a 100. Senyors, aquestes xifres a poc aniran muntant, muntant, muntant. Per què? Perquè les vies no estan preparades tampoc per a donar resposta. Si agafem
a l'autopista, que només té dos carrils, i obliguen el dia 1 de gener al món del transport a passar per allí, què passarà quan dos camions s'estiren adelantant? Que tarden, doncs, quasi 3 quilòmetres en adelantar-se. Què farem, la cola que hi haurà? La gent se posarà nerviosa. Tercer carril. Qui pagarà el tercer carril? Doncs tots els que passen. Qui controla, qui fiscalitza en això? No ningú. Algú fiscalitza els diners que es gasten a l'autopista en manteniment? No. Si no tenen collons de cap partit polític haver aconseguit el contracte de renovacions. Els han demanat a tots els partits polítics els contractes de les tres renovacions sortides sense concurs públic. I no hi ha hagut cap partit polític de Catalunya que me les aconseguisca. Perdoneu, i del país espanyol, un partit ho va demanar. I a un partit li van contestar que no li donaven. I què li van contestar? A totes les preguntes que nosaltres li vam fer, que Abertis no pagava, no havia pagat a l'estat espanyol impostos. Que no ho entenem, si teòricament el 30% se té que pagar. Doncs recordeu que mos van portar una vegada de compromís que mos ho van portar. En total, per què es peguen? Doncs se peguen per guanyar diners. Hola, company. Perquè allò és una mamella de guanyar diners. I aquesta mamella de guanyar diners és la que no volen soltar. Però és que a nosaltres mos fa falta. Perquè si nosaltres no podem aconseguir l'autopista gratuïta, aquí estem veient que els alcaldes no faran res. La Generalitat ha tragat i l'estat espanyol diu, pues si voleu rotondes, vos fem rotondes. Senyors, no són necessàries. Només les fan per obligar el trànsit a anar-se'n. No millorarem qualitat. Si ara trauran els camions, no farà falta tampoc. Per què volen destrossar-la? La pregunta és, per què no ho diuen que es pare? Per què han de permetre gastar-se diners que són innecessaris? En aquests diners se poden fer més bona cosa i nosaltres la necessitem. Un carril addicional i si fan falta tres ponts, que facin tres ponts. Un pont se li té que fer a Camarles. Xe, que el té guanyat aquell home. Però un pont. I què fa falta un pont a les cases d'Alcanar? Xe, fem un pont a les cases d'Alcanar. Quants de ponts hi han? Anem on d'aquí a Tarragona? No, d'aquí a Barcelona. Quants de ponts hi han? Jo cada vegada que vaig per la carretera me quedo al·lucinat. Si hi ha pont, sobre pont, i per baix passa un altre pont. I aquí no tenim collons de fer. Què passa a Terres de l'Ebre? Què passa que traguen tant? Un punt tan important, un punt tan estratègic, i en canvi no s'invertix res. A mi, això ho sabíem. El que passa és que intentem sempre portar-vos paper oficial perquè ho poguéssiu veure. És una llàstima que els nostres polítics continuen girant-se d'esquena. Queda molt bé sortir a la tele per altres coses. Allò sí, allò vale, però el dia a dia nostre no importa. Senyors, la meitat de plenos s'han suspès, però el dia a dia és necessari. Aquí aquesta gent té que treballar. Em posta esta setmana lo pleno 18 punts, 18 minuts. Pinyo, ràpid, anem on? Que s'han de fer manifestacions. No, el dia a dia hem d'anar menjant. I això és un problema de tots els dies. Volem que se solucione. Sabeu quan se parla? Quan hi ha morts. Si no hi ha morts, no hi ha problema. I això és l'equivocació. Nosaltres el que no volem és que hi haguem morts. I gràcies també a aquesta lluita s'està parlant del tema. La gent està conscienciada. La gent, gràcies als moviments, sap que hi ha gent que està lluitant pels trens, hi ha gent que està lluitant per l'aigua, hi ha gent que està lluitant per les ambulàncies, hi ha gent que està lluitant per una carretera digna. I sou vosaltres. I encara que no vos ho creguésseu, la gent quan agafa el cotxe sap que hi ha una problemàtica. I encara que no vos ho creguésseu, aquests talls de carretera també estan conscienciant a molta gent que aquí hi ha un perill greu. I no fa falta que es morgui gent per a saber-ho. Ho sabeu tots. A Burgos estan fotent un follon perquè allí estan llevant ara morts com nosaltres hem passat aquí. I ara aquella carretera és la primera que acaba. Vos vaig dir que allí els implantaran la vinyeta i que ells encara no ho sabien. I és així.
s'està preparant a cada puesto. La vinyeta és un negoci per tota la vida i és el que busquen. Per això, empreses com la de Florentino o Abertis se pegaran galtades per quedar-se-ho això. Però si se paga un any, si dà per tota la vida, no ho llevarem aquesta taxa. Per això és important que el dia a dia anéssim parlant d'això i que anéssim explicant que nosaltres, els veïns de les Terres de l'Ebre, fa 2 anys que estem dient que ens volen endossar-nos un pagament de per vida, que no volen la gratuïtat mai, que són uns embusteros quan agafen i se'n van al Parlament i voten que volen l'AP7 gratuïta. No és veritat, són embusteros i els plenos dels ajuntaments també aproven les mocions que diuen l'AP7 gratuïta. Embusteros, perquè no la volen gratuïta per a tots i per a totes. El que la volen és només durant un temps perquè després tota la vida sigui de pagament. I això ho tenen que dir i no tenen que jugar en les persones ni en els sentiments. I això a nosaltres és el que ens desagrada, que es vagin en embusteries. La Generalitat ens ho va dir, volem la vinyeta. Però alto, no ho publiquen, no surten dient-ho al Parlament. No, al Parlament se va aprovar AP7 gratuïta per a tots, mentre se faci l'autovia. Imagineu-vos. Imagineu-vos. Hi ha alcaldes que, sobretot, la construcció de l'autovia. Però si estem dient que mantindre esta que ja tenim feta, necessitem diners, d'on collons traurem per a fer? No, però s'ha de fer. Els senyors, els diners de l'autovia sortiran, i sabeu d'on sortiran? De la vinyeta. De la vinyeta que serà que pagarem tots. L'alcalde que vol que li passi per prop de casa seua, esta autovia, ho aconseguirà, però a canvi de què? De que els veïns paguéssim. I és de tercer món. És d'agafar i no entendre. Hem d'optimitzar els recursos. Si pocs diners venen aquí, el que tenim que fer és aprofitar-los bé. I aprofitar-los bé no són rotondes, no són línies contínues. Això, reduir la velocitat. Què vos he de dir? La carretera és més segura perquè anéssim a 30? El que no volen és que circuléssim. Que ho diguin ben clar, que no enganyin a la gent. Volen que des de Penyíscola fins a Hospitalet, per aquí no vingui ningú. Què els ho importa? Què tenen aquí ells? El dia que baixen a dinar, iau! No els ho importem, quants de vots aconseguixen aquí? Pocs vots, 2 barris de Barcelona, 2 blocs d'escales, d'allà som més gent que tots nosaltres. I és la veritat, el món polític aquí no té pes, no té força, no té múscul, perquè ve acompanyat el múscul en vots. I és trist, però és la veritat. I no ens cansarem de dir-ho. 2 anys portem i no ens cansarem de dir-ho. Senyors, no volem rotondes, no volem línies contínues. Volem un tercer carril aquí. Ja pot estar fet. Fem un carril aquí que no costa un duro. Llorenç. Anem. Ja, ara mateix. No, no, només un minut. Només un minut. Oi, 3? No, perquè és important. Saps de que han referit de que d'aquí cap allà té propietaris i tal i qual. Això, avui per avui, són tontades. Tontades. Pensa, perquè... pensa una cosa que us ha de part segura. Sí. Que des d'aquí, que és el centre, fins a 12 metres, pertenece a Foment. Vale. Vale. Això aquí, no, no. És lo que, és lo que, no, és lo que, no, és lo que volia. Aquí, sí. Allà 12 metres, bueno. I des d'aquí 12 metres. Perdona que si no, no tindré ni temps tampoc. Ample de la carretera. Banda i banda. Llorenç, quan esta carretera se va modificar tota? Si el carril és aquí, que després va fer d'acceleració, d'aquí cap allà, 16 metres és de la carretera. I 16 metres cap allà. Sí, senyor. Són 32 metres. Sí. Això, d'aquí, aquí, perquè ho sapiguéssiu, 1, 2, 3. Tota la 340 té 3 metres 30 centímetres. En el millor dels casos, 3 metres 40 centímetres. Mireu si a 30 metres se poden fer. No ho fan perquè no volen. Correcte. No ho fan perquè no volen. I és això que sabem. No ho fan perquè no volen. I han d'insistir. El tiene comprat. Autopista. Està arxipagada. Està arxipagada. L'han pagat ja 5 vegades. I volen que continuéssim. I s'inventen coses noves.
como cosas de la viñeta. No. La autopista tiene que ser gratuita. ¿Y el por qué? Porque los impuestos, el mantenimiento de la autopista, entre todos ya los paguen. Y una otra cosa. Y el usuario lo paga doble. Y una otra el usuario cosa, lo paga doble. Y una otra cosa. Sí, señor. Pensa que aquí tienen cuatro radas o tres, que son los que recauden más de toda vale. España. Estos dineros en fan cap. Sí, fan cap pero, estos dineros. Pero mireu, uno van. No sé cuántos millones. Estos dineros, sí. Deixem-lo acabar, primer. Sí, unos dineros de lo que surt aquí, d'autopista, de carretera, van directament a l'Estat i los altres al particular. I això ho han de tindre clar, i això ho han d'explicar. Vale. De dos minuts a mi me'n sobra un. Vale, pues, continua. No, és molt fàcil, Llorenç, que sapiguessin que tot això ja no és, no és del pagès. Això és de l'Estat. I d'aquí cap allà també és de l'Estat. Correcte. I per què no es fa? Perquè realment el que volen és que la gent no circule per aquí. Les excuses de que un ajuntament no m'ho autoritza o que no sé què és mentira. Si no s'ha volgut desdoblar la 340 en el seu moment és perquè el negoci era perquè anés per l'autopista. Si això ho tenim clar, el que passa és que el que nosaltres no entenem és perquè es permet destrossar-la més. Si no m'ho la deixen millorar, per què es permet que la destrossen més? I això és la nostra lluita. Perquè, alto, la carretera, ells això ho voldran, però això quedarà destrossat i nosaltres som els que la utilitzem. Nosaltres sí que la patirem i ens tocarà anar a pegar voltetes i destrossar. I aquests comerços que fan falta que treballen, aquests comerços tancaran. I això és el menjar de moltes famílies. Per això, cada vegada no ens cansarem d'explicar-ho. Però alto, si aquí som 20 persones o 24 persones i ens donem compte d'això, per què no ho fan els altres? On anem? Hasta la setmana que ve, digues. Molt bé, la setmana que ve, dijous les festes. No hi ha tall? Hòstia, és veritat. Però bueno, no van dir que ara no seria festa aquí. Jo, el dijous, venim aquí, vale? Dijous aquí, vale? Bon anem, mestre, gràcies. Setmana que ve, tot el mes, a les 6.